algú més vol intervenir, alguna persona dels assistents que vulgui dir alguna cosa? Bé, doncs arribem al terme d'aquest acte, plens de joia, d'agraïment, davant la riquesa i la generositat del llegat humà i espiritual de mossèn Pere, que entre tots hem tractat de rememorar emmirallats en la tendresa i l'amorositat amb la que ell sempre s'abraçava a tots aquells que s'apropaven a ell. Avui s'ha fet ben palès, una vegada més, que el testimoni de la seva vida cristiana és indestriable del seu llegat poètic. Un llegat que, tal com li agradava assignar sempre les dedicatòries, esdevé una presència de l'esperit, l'escrivia en B majúscula, com una presència de l'esperit en B majúscula, vol dir l'esperit sant, a través del meu esperit, escrivia ell. No? És a dir, una presència que, si pren vida dins nostra, quan en llegim, potser és perquè la ploma amb la que mossèn Pere escrivia els seus versos és la mateixa ploma amb la que estan escrits els nostres cors. Bé, ara cedeixo la paraula a la presidenta de l'associació, Teresa Gatilla, perquè faci la cloenda. A veure si escoltarà bé. No. A veure si es porta bé, sí. Bé, arribem ja al final de l'acte amb els agraïments, perquè s'han dit tantes coses i estic convençuda que si obríssim paraula, cadascú explicarà una vivència de mossèn Pere. Molt honorable president Pujol, li agraïm moltíssim, moltíssim la seva presència. Sé que era un gran amic de mossèn Pere i mossèn Pere des de dalt estarà aquí aplaudint les mans. L'excel·lentíssim alcalde l'Escoser, ha hagut de marxar, els il·lustres regidors que ens acompanyen de l'Ajuntament i un exdiputat, Marcel Riera, que també m'ha dit que vindria, si de bo. Agrair la junta nostra dels amics de mossèn Pere. Els ponents, senyors ponents, Vicenç Villatoro, Josep Pujol, Josep Montsant, mossèn Colomer, Josep Maria Gregori, fantàstic. Els col·laboradors, sense ells no haguéssim pogut fer aquest acte. Grup d'opinió de Vilassar de Mar, el senyor Carles Malfeito, el seu ajut i col·laboració de tot tipus, fantàstica. Viure a Vilassar, el senyor Jordi Petit i el Jos Petit. I permetem que et digui, Jordi i Jos, si m'escoltes, de Petit res, grandiós, perquè la tasca que has fet hem pogut fer aquest acte perquè hem fet una tasca fantàstica. El fotògraf Josep Laiola, els Rotary Club de Vilassar de Mar, que també ens ajudaran, Flors, Abril i Ramon, i la floristeria Blanc. A les entitats, l'Ajuntament de Vilassar de Mar, per descomptat, la Biblioteca Ernest Lluch, amb la seva directora, la Sol, que també ens ha ajudat moltíssim, l'Arxiu Municipal amb la Cristina, també a l'IES, l'Institut d'Ensenyança Secundària Pere Ribot, que tenim aquí la seva directora i professorat, que ens va inspirar a que de mossèn Pere podríem fer un acte aquí a la biblioteca. També la Paquita de Bas de les religioses franciscanes, l'Escola de la Presentació, que per cert, elles, les religioses, n'han excusat. Les entitats moltíssimes que també ens han inspirat, moltíssimes, Centre Cívic del Passeig, Passebristes, Sardanes, la Tropa, Ric Barca, Coral Anglantina, haig d'excusar el seu president, Càritas, els presidents de partits polítics que també són aquí i els caps de llista i també els familiars de mossèn Pere Ribot que ens han acompanyat. Permetin que excusi perquè no està indisposat l'honorable expresident del Parlament, Joan Rigol, el rector de la parròquia Sant Joan de Vilassar de Mar, mossèn Juan Pablo. Tenia missa i temes de despatx. El que sí m'ha dit, diu, Teresa, pots transmetre que el 21 de febrer instaurem cada any una missa que farem per ell a la parròquia de mossèn Pere. Això ja ho pots dir.
l'antic rector de Vilassar, el Toni Roman, i les religioses franciscanes que també m'han dit excusa. Jo m'agradaria acabar perquè ja amb una frase que diu que la grandesa d'un poble la configura també la seva gent, que recorda i commemora a les persones que han destacat pels seus fets i per la seva voluntat de servei al nostre poble de Vilassar de Mar. Amigues tots i amics tots, moltíssimes gràcies. Aquí fora hi ha la taula, que a part d'haver-hi els documents i algun targetó, hi ha uns papers que si algú es vol apuntar amb el nom i l'adreça o el telèfon, com a amic de mossèn Pere Ribot ho tindrem en compte. Què fa l'associació Amics de mossèn Pere Ribot? El que han dit tots aquests personatges. Com més serem, més riurem. O sigui, que més coses podrem fer de mossèn Pere que assumir. Gràcies.